Estic trist i els ànims tinc per terra quan no he previst que el cor em tracti així. Jo vull sentir la força que tu em dones i que estem junts fins que arribi la nit. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creuar l'oceà. Soc tan fort quan dintre meu et sento. Em dones força per sempre et vull amb mi. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creuar l'oceà. Fets molt especials. Ens ho explicarà el Xavier Solà, el presentador de la nit dels Ignorants 2.0 de Catalunya Ràdio. Xavier, bon dia. Què tal, Xavi? Bon dia. I com són aquests pastorets que tens aquí? Ara que arriba Nadal, doncs arriben els pastorets d'Altura, des de la residència de Santa Maria d'Altura. Pastorets d'Altura, bon dia a tots, Em dones força per superar els obstacles. Rebem amb un fort aplaudiment els pastorets d'Altura. Soc tan fort quan dintre meu et sento. Em dones força per sempre et vull amb mi. Neno, a mi m'ha dit allà que vivia 97 aquí, i ben portat, benvinguda. Ara toca sobretot posar la mà aquí al damunt. Perquè pot ser el marcador, no es cremarà, no tingui por. Ara té por de cremar-se, però a la tots el 23. Víctor, posem emoció? Va. A les 2 i a les 3, actualitzat el marcador, anant ràpid això. 653.222 euros.